Hola, resumim ràpidament l'acció política del nostre grup a l'Ajuntament, el primer grup a l'oposició, durant aquest mes de maig. Un mes de maig en el qual hem commemorat ja, hem celebrat el primer any des de les eleccions municipals del 28 de maig del 2023 i hem fet valoració. Què hem aconseguit des del nostre grup amb la política útil, la política en positiu que fem a l'Ajuntament? Doncs hem aconseguit durant aquest primer any que comencin ja les obres dels 12 pisos de lloguer assequible. A Igualada hi ha un problema amb l'habitatge i aquests pisos serviran per a aquelles famílies joves o gent gran que tenen necessitat de vivenda. També durant aquest primer any hem celebrat els resultats de la bonificació de l'IBI per totes aquelles famílies que instal·len plaques fotovoltaiques a casa seva. Se n'han beneficiat ja 262 famílies. Des del nostre grup, des d'Igualada Som-hi, des del PSC i el grup ciutadà Igualada Oberta, també durant aquest primer any hem posat en marxa, gràcies a la nostra capacitat d'acord amb el govern, la mesura dels I bons joves. Se n'han beneficiat aquest passat Nadal 993 joves. I també aquest curs, en l'àmbit educatiu, a instàncies del nostre grup, s'ha recuperat el programa Lèxic de reforç de la comprensió lectora, del qual se n'han beneficiat 30 alumnes. I en l'àmbit social, per primera vegada s'ha creat una subvenció perquè les entitats de la nostra ciutat puguin tenir un pla contra l'assetjament sexual. Pel que fa a les comunicacions, s'han iniciat les obres de la reforma de les escales mecàniques del carrer de Sant Magí, una de les mesures que vam lluitar també des del nostre grup a l'oposició. I d'altra banda, la inclusió d'Igualada al Compromís Metropolità 2030, l'inici de les obres del carril bus a la B23 o el compromís del Ministeri de Transports per la reforma i millora de l'autovia A2 també han estat mesures que durant aquest primer any de mandat, amb només un any, des del nostre grup hem aconseguit. Estem en política per solucionar els problemes reals de la gent. El no a tot és molt fàcil, però no porta després solucions als problemes de la gent. I nosaltres intentem incidir a l'acció de govern, tot i ser a l'oposició, precisament amb aquest objectiu, de servir amb aquesta política útil, la política en positiu que fem aquí a l'Ajuntament. Durant aquest mes de maig també hem assistit a molts actes que s'han fet a la ciutat, com per exemple el 50è aniversari de l'Ou com Balla, organitzat pels veïns i veïnes del barri de la Font Vella, els 90 anys del Club Natació Igualada, hem estat a la nit empresarial, també hem acompanyat els comerços d'Igualada Comerç al REC o hem celebrat amb els sindicats, comissions obreres i UGT l'1 de maig, el Dia Internacional dels Treballadors. I també hem celebrat 3 èxits esportius molt importants. L'ascens a segona catalana del Futbol Club Fàtima, l'ascens a primera de l'equip de waterpolo del Club Natació Igualada i també l'ascens a Lliga Hort del primer equip del Club Handbol Igualada. Hem tingut també temps per la festa amb la Virgen de Fàtima, amb els veïns i veïnes de Fàtima passant una excel·lent tarda de dissabte fa unes quantes setmanes. Seguim treballant per Igualada, seguim fent política útil per la nostra ciutat, compromesos amb el nostre projecte per Igualada.